Les plataformes d'afectats per la hipoteca de Catalunya han instat els regidors de les agrupacions locals de Junts a retirar les esmenes presentades pel partit a la llei antidesnonaments. A Cardedeu, la plataforma intentava lliurar el passat divendres un escrit adreçat als regidors Jordi Nadal i Rosa Maria Julió. Tot i que al no tenir cita prèvia no van poder enregistrar l'escrit i van optar per contactar-hi per mail. La plataforma ha posat en coneixement de l'agrupació les greus retallades que suposen les esmenes presentades a la llei, actualment en tràmit al Parlament de Catalunya. Famílies com la d'en Roy, la Nawal o l'Alícia es troben directament afectades per aquestes mesures que els poden deixar en una greu situació. Doncs bueno, i la meva situació és que visc amb la meva dona i el seu fill des de fa 7 anys en situació d'ocupació perquè no tinc alternativa pels baixos ingressos que tenim. Tenim informes també de vulnerabilitat. Llavors, abans amb la llei que teníem em cobria, porto dos desnonaments aturats i amb la llei abans m'emparava. De fet, el juliol de l'any passat el Fons Buitó d'Ivariant em va demanar tots els papers i els vaig entregar cada paper que em va demanar per fer-me la proposta de lloguer social i ara que des que el Tribunal Constitucional la va tombar ja no tan sols que no m'han arribat la proposta sinó que m'han trucat per dir-me que no me la faran perquè no tenen obligació. Vivo aquí a Espanya 2 anys i tengo una casa del banco. Vivo ahí hace 2 anys però tenemos casa sin agua y ahora ya empieza el desahucio. Otro día vinieron para echar a nosotros. Tenemos suerte porque no pueden hacer esto, pero no sé con el tiempo qué pueden hacer. Y nosotros dónde vamos a ir, cómo vamos a solucionar problemas, no sé. Porque no tengo trabajo y estoy irregular aquí, no tengo papeles. Tengo un niño de 2 años y yo necesito un piso donde duermo. No puedo quedar a la calle, yo y niño. Fa un parell d'anys ens vam veure obligats a realitzar una ocupació perquè bueno, el propietari del lloguer on estàvem volia recuperar el pis per poder viure a ell. Llavors a qualsevol immobiliària et demanaven les últimes 3 nòmines, un mes com a mínim per avançar, llavors era un cúmul de diners que pues, en aquells moments no era viable. I ens vam veure una mica obligats a fer una ocupació. La gent que fa una ocupació no és que es negui a pagar. El que passa és que no podem assolir els preus que els lloguers, en aquest cas com a Cardedeu, s'estan demanant. Jo tinc una nena petita i ha de ser alguna mica assequible. La mobilització feta a nivell de tot Catalunya busca que els càrrecs municipals facin arribar al nucli del partit la indignació d'una part de la població i acusen a Junts de desdir-se del text acordat inicialment i registrat per ells mateixos al Parlament. Junts per Cat el que està fent és voler pagar amb diners públics quan s'hagi de fer un desnonament, un reallotjament. Nosaltres entenem que no els diners públics ens fan molta falta en aquest país per poder fer un parc públic d'habitatge que no s'ha fet mai i, per tant, no han d'estar destinats a aquest fet. I, a més, està volent reduir, nosaltres demanem, i tots els altres grups parlamentaris hem parlat que serà gran propietari a partir de 10, ells volen que sigui a partir de 15, i, a més, nosaltres amb aquesta llei que s'ha desnonat i que hem vist efectiva, el que volem és que hi entri la major part de persones i famílies que en aquests moments estan en ocupació i que per nosaltres la data de que puguin entrar en aquesta llei és la data de presentació, que és el 21 de juny. En canvi, JxCat vol tornar a deixar una quantitat de gent que, a més, amb la pandèmia el que ha vingut augmentat, a fora, perquè només la vol aprovar fins al desembre del 2020. En un escrit adreçat als dos regidors de Cardedeu, la plataforma els sol·licita una reunió per tal de poder explicar de primera mà què implica que la llei presentada no tiri endavant en la seva integritat i de quina manera això pot afectar a nombroses famílies del municipi.